Hola, soc Manel d'Appledroid i aquí tenim el HTC One, que va ser presentat la setmana passada als events de Nova York i de Londres, que van cobrir des del site, ¿vale? Aquí ara el terminal el tenim bloquejat, si veieu és molt finet, aquí una curvatura molt maca, però bueno, el disseny és el que ja comentàvem, ¿val? S'assembla molt a un iPhone de tota la vida, ¿val? Bueno, què podem veure aquí al terminal? Així a simple vista aquest és el Sense 5, ¿val? No som molt amants d'aquest sistema perquè, per exemple, veieu, té una mena de scroll vertical amb notícies, que això és el dashboard, ¿val? Les aplicacions, igual. Un disseny molt minimalista, però poc atractiu. Una cosa que ens ha cridat molt l'atenció és que només consta de dos botons, el botó de back de tota la vida i el botó de home d'Android, de tots els Android. I com traiem les aplicacions recents? Hem de fer doble clic aquí i ens sortiran les aplicacions recents en aquesta mena de panel. Aquí veiem la càmera. Una càmera bastant bona, no tenim molt que gravar aquí, però bueno. I bé, això és tot, bàsicament. D'aplicacions ve bastant curt, Twitter, Play Music i demés, i quedem a l'espera que els de HTC ens l'envien per a que podem fer un anàlisi a fons. I això és tot.